així. Avantem l'aigua, obrim el presentador, tirem el got. I ara t'has d'esperar que es calenti l'aigua. L'aigua ja està calenta. No va estar. Sí que està calenta. Que treu bombolles ja. Sí o no? Mira, no. Sí, que si no s'ho fotrà supercremant, animal. Sí, mira aquí, posa tu, sí. Ben jugat, Toni, ben jugat. Que a bé, que se la manga. Que hem d'esperar molt, no? O ja està? Ja està? Ja està. Vinga, Panxo, ensenya-me la càmera. L'aigua la tirem a dins del got. ¿Estás en vídeo o no? Lo que es cuidando todo. El remeno una mica. Ara el remenem I vinga, i li portem a la Y encara feia. Està molt cremat. Ai, que boquín. No té temperatura. has de dir gràcies, eh? Fes un Hola, quina panxa, nena! Martino, li Fes-ho veure, després per el vídeo. Fes així, com a les pel·lícules. Magnífic, verticalet. Que bo. Que bo, que bo. frenador. Com m'agrada el frenador de l'hermano. A veure, que em treu protagonisme, coi! Va, fes una frase culminant. Digues una frase culminant. Corre. Que té Vaig a viccionar. Vaig a viccionar.